Hola, bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgo. Avui sóc a Valls, de fet a una de les places més emblemàtiques de Valls, la plaça del Blat, i m'acompanya la Tània Guasc, que és la secretària de la Societat Sant Antoni. Per què? Doncs perquè avui parlem també d'una de les festes més importants de Valls, com són els Tres Tombs, que són aquest cap de setmana. Tània, molt bona tarda. No sé si es pots explicar ben bé què són els Tres Tombs. Bona tarda, moltes gràcies per l'entrevista. Ui, explicar què són els Tres Tombs. A veure, els Tres Tombs és una festa històrica que es data molts centenars de segles d'anys enrere. La primera constància escrita a Valls és del 1879. Antigament es celebrava el dia 17 de gener. Era festiu a tota Catalunya, el 17 de gener, perquè els traginers, els ramblers i tots els oficis relacionats amb els animals de peu rodó, cavalls, mules, machos, etc., aquell dia feien festa i portaven a beneir els seus animals. Els Tres Tombs van començar amb una espècie de curses, de carreres, al voltant de la iglesia on se feia la benedicció, aquí en aquest cas a Valls, és l'iglesia Sant Antoni de Valls, i després de manera pausada van anar passant amb unes cercaviles més ordenades on hi participaven cavalls muntats, amb la bandera, amb el panó, i participaven diferents carros aquí a Valls, sobretot carros d'agència, de les diferents agències de transport que hi havia a la ciutat, que n'hi havia moltes, que tenien un pes molt important en aquesta ciutat, les agències de transport, i participaven a aquests carros d'agència. Comentaves, no, que la primera constància dels Tres Tombs de Valls és de fa segles, però com els coneixem avui en dia, si no m'equivoco, es van recuperar fa 45 anys. Enguany és la 45a edició. Sí, exacte, aquest any estem d'aniversari. La Societat de Sant Antoni de Valls, els seus fundadors, l'any 1980, van tindre la brillant idea de recuperar aquesta festa tan mítica i tan arraigada i tan pròpia de la nostra ciutat, i des de l'any 1980 doncs, que anem donant tombs i esperem poder donar tombs molts anys més. Uns Tres Tombs, bueno, que es fan també en altres localitats de Catalunya, però que els de Valls sempre són els primers de la temporada i, si no m'equivoco, també els que tenen més cavalleries, no? Fins a 350? Sí, exacte. Aviam, són uns Tres Tombs molt importants. En tot, en els últims anys hem apostat molt per la qualitat del que hi participa, o sigui que tots els carros que hi participin siguin una recreació fidel i històrica a com es transportaven les mercaderies anys enrere, també com es transportaven les persones, perquè les persones també anaven amb un carro i a cavall i el pas del temps el marcava el pas del cavall. Són uns Tres Tombs importants per això, perquè tenen una gran col·lecció de carros agrícoles, de carros de treballs, i després són uns Tres Tombs importants perquè obrin calendari i això et fa jugar amb avantatge perquè ets els primers i la gent té com a moltes ganes. Valls també és una ciutat que ens acull fantàsticament bé i cada any omple els carrers de la ciutat de gom a gom. I després tenim un recorregut que és una meravella, que és fantàstic, que passa per dintre tot el centre històric de la ciutat, carrer Sant Antoni no es fa la benedicció, o ara on estem aquí, això és el final dels Tres Tombs. Aquí oficialment s'acaben els Tres Tombs quan els carros passen pels dos ajuntaments. L'últim en baixar és el carro gros de traginers de la Societat de Sant Antoni de Valls i és un verdader espectacle veure maniobrar aquests carros tan grans per aquest lloc i la destresa de la gent que es porta, dels seus traginers, que ho han de fer molt bé per afilar ben prim per aquest carrer, que és ben estret. Sí, de fet, no? Ara som aquí a la plaça del Blat en un dia absolutament normal, passen gent, passen cotxes, però de cara a dissabte o de cara a diumenge, com es transforma aquesta plaça i com es transforma tot el recorregut? Aquesta plaça és un bullici, ja ho és un bullici sempre, però aquesta plaça dissabte ja comença a ser un bullici, perquè dissabte comencem els actes oficials dels Tres Tombs amb la cercavila de la vigília, la cercavila de la bandera, sortim de la plaça del Carme, que és un lloc també molt cèntric dels Tres Tombs de Valls, anys enrere, abans de la represa, i ens dirigim fins aquí, que és on hi ha l'Ajuntament de Valls, per oferir un concert amb la cobla momentània a les autoritats perquè demanar-los permís perquè l'endemà es deixin recórrer els carrers de la ciutat per celebrar els Tres Tombs. Això és una tradició que ve del 1889 i que la societat va recuperar el 1982 i des del 2022, perdó, se li ha tornat a donar el sentit originari, que és la bandera amb el cos de bandera, la bandera amb els dos protagonistes, la cobla, per vindre fins aquí per oferir aquest concert. El tema del concert no es feia, no s'havia recuperat recuperat i el 2022 vam decidir doncs, que era un ritual molt maco i una costum molt xula de tot el que es fa a Valls envoltant dels Tres Tombs i Sant Antoni que s'havia de recuperar. I el diumenge aquesta plaça està a bullir. La gent va a la Font de la Manxa, que és un altre punt neuràlgic, perquè per allà passen tres vegades i llavors els pots veure passar molt bé i tal, però el segon tomb ens abandonen i tothom fa cap aquí i aquesta plaça la gent, hi ha gent que jo crec que veu els Tres Tombs només aquí perquè ha vingut a agafar lloc a primera hora per veure bé el pas dels carros per aquest indret. El recorregut està centrat al centre històric de Valls i parlem de que són carros molt grans, que el bonic és veure'ls maniobrar, però en carrers molt estrets. Això
com es gestiona? Sí, tenim un recorregut complicat, la veritat és que sí, tenim un recorregut complicat, però bueno, també tenim un recorregut que fa molts anys que fem, que fa 45 anys que fem el mateix recorregut, que hem intentat modificar-lo el mínim possible i és un recorregut molt semblant al que s'havia fet anys enrere, no ben bé igual, perquè abans de la represa aquests tombs de l'Ajuntament es feien de pujada i avui això és inviable, però sí que és un recorregut complicat, no passa, bueno, gestionar-ho de la manera que podem moltes vegades, amb el gran servei d'ordre que tenim des de l'Ajuntament, els mitjans que es posen, Protecció Civil, Creu Roja, tots els voluntaris de la Societat de Sant Antoni de Valls, que tenim més de 20 voluntaris, que aquell dia vetllen perquè tot funcioni correctament i tot sigui un engranatge que va funcionant, no? Perquè al final l'organització d'uns tres tombs és molt complexa, té moltes hores de feina, té moltes hores de dedicació. És una organització que comença 3 mesos abans perquè hi ha moltes coses a lligar, hi ha moltes coses a encaixar. Tenim uns participants molt especials, que són els èquids, els cavalls, que llavors van per una normativa diferent a la que pot anar qualsevol festa de cultura popular i tradicional. No? I bueno, encaixar tot això a vegades és complicat, però bueno, ho aconseguim cada any. I per tancar, no? Aquesta tradició arraigada a Valls, aquests tres tombs, que són fidels a com es feien antigament, però em sembla que enguany heu recuperat alguna cosa nova i hi haurà una novetat. Sí, tenim una novetat que és la recuperació de la rifa del porquet de Sant Antoni. A Valls aquesta rifa data del 1880 i pico, ara no me'n recordo exacte l'any, qui es feia? Es feia a l'església de Sant Antoni, rifava un porquet i el que replegava era per mantenir la església, no? I el porquet es rifava el dia de Carnaval, el dimarts de Carnaval. I llavors, quan els tres homes es van recuperar l'any 1980, ja es va continuar fent aquesta rifa del porquet, es va continuar fent durant els tres tons, però es va perdre cap a l'any 87 o 88. I aquest any, amb la col·laboració de la UAF, la Unió d'Anelles de la Flama, hem recuperat la rifa del porquet i el dia de Sant Antoni sortirà un carro amb un porquet al damunt que passejarà pels tres tombs. També el dissabte al dematí fem una cercavila del porquet que començarem a vendre tiquets d'aquesta rifa. La veritat que des de la societat fa un parell o tres anys que treballem molt intensament en recuperar tots els costums i totes les tradicions que envolten la festivitat de Sant Antoni i la festivitat dels tres tombs a Valls, com és el tornar a la cercavila al seu origen, la recuperació de la rifa del porquet, tornar a repartir els ofersons, que és una coca dolça típica de Valls, a la benedicció de Sant Antoni, fer la benedicció de Sant Antoni, el repic tradicional de campanes, tot el tema de la música amb la cobla momentània, que són músics que s'ajunten per tocar només el dia dels tres tons de Valls i tots són de Valls i amenitzen tota la festivitat els dos dies. O sigui que mica en mica hem intentat recuperar tot el que es feia anys enrere. Tenim una assignatura pendent que és el ball de la tarda, perquè típicament a Valls es feia un ball el 17 de gener, tenim aquesta assignatura pendent que sempre diem l'any que ve, però esperem l'any que ve poder-la recuperar, perquè llavors tindrem tot el cicle festiu envoltant a Sant Antoni complet. Doncs ja ho sabeu, cita imprescindible aquest cap de setmana a Valls, els tres tombs, els que obren temporada aquí a Catalunya i un dels més importants també. Moltíssimes gràcies a la Tània Guasc, la secretària de la Societat de Sant Antoni, que organitza aquest tres tombs, i nosaltres ens veiem demà a la propera Furgó. Adeu!